Hola, molt bona vesprada. Estem així en l'hotel RH Bairén, en l'espai de la platja de Gandia. Per què? Perquè arriba el temps de magazín. Avui, un programa complet dedicat a la Setmana Santa de Gandia, en concret a dos germandats. Ja saben que durant aquesta setmana i la setmana que ve estarem rebent a les germandats fins a completar el repàs de les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia. Comencem per una germandat, unes pistes. Año Real, Les Últimes Mirades, L7D... De ben segur que ja han adivinat que estem parlant de la Real Il·lustre Hermandat Nostra Senyora de Los Dolores. I ho fem amb les persones que ja m'acompanyen com a cambrera d'esta germandat, Clara Carboni. Clara, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Gràcies per acompanyar-nos i com a germà major, des de ja fa 6 anys d'esta germandat, Joan Estornell. Joan, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, Dani. Bueno, començava jo donant unes pistes, que ja sabien que anàvem a parlar de vosaltres. Lo de Año Real hem d'aclarir que estava previst per a l'any passat, però no va poder ser a motiu de la pandèmia i s'ha traslladat enguany, no, Joan? Efectivament, així va ser. Ens van veure obligats a posposar tota l'agenda d'actes que teníem prevista per a celebrar l'any real per enguany. I diguem que aquest any real ha tingut 2-3 d'eixida, el setembre passat i el setembre anterior, perquè vam encetar l'any real, però bé, el setembre passat vam beneir la Mare de Déu que tenim del segle XVIII, una donació que vam rebre l'any passat, perfectament ja restaurada i ocupa un lloc preferencial des de Dolorosa Museu, i a continuació hi ha hagut un seguici d'activitats, des del concurs de microrelats de l'any real que vam fer a primers d'any. Després vam tindre també una conferència musical en Dolorosa Museu. Hem realitzat també el llibre que commemora també un poc l'any real, amb aquest desè aniversari de la publicació. Bé, és tot un no parar. Un seguit. Es fa menció a aquesta capçalera L7D, Los Siete Dolores, de la Real Il·lustre Germandat, que complís el desè aniversari. Pesa la capçalera, té el seu contingut, l'heu treballat de valent. L'important és el contingut, més que el pes en si. Però sí que és de veres que hem fet un gran esforç, agrair des de si a totes les empreses col·laboradores que ens han ajudat a traure aquest projecte endavant. La veritat és que és un projecte que mimem molt en la germandat. Mantindre una capçalera d'aquestes característiques a més de nivell any rere any de forma contínua és complicat, però bé, enguany, com no, hem acudit a la cita i hem celebrat el desè aniversari d'una forma també especial, no? Fent un poc un recull d'història del que ha suposat aquesta capçalera durant tots els anys. Una capçalera que s'ha convertit ja també, diguem, en un referent de la Setmana Santa. Així és, en un emblema. Ens agrada parlar de les particularitats, que ara ho farem de totes i cadascuna de les germandats, ho farem de la vostra, col·loquialment la Dolorosa, no? Això ho tenim més que assumit. Sense oblidar, ese any real, per el real il·lustre germandat, l'aportació que feu totes i cadascuna de les germandats al fet que la Setmana Santa de Gandia estigui el reconeixement que té actualment. Cambrera, Clara, des del 2021, com a cambrera, no t'has estrenat en processional al carrer encara? No, perquè la pandèmia no em va deixar exactament. Ja va ser l'any passat, sí que el que em van deixar és celebrar un poc la Setmana Santa, però més íntima. Sí que van fer la meva proclamació en la col·legiata, o sigui que algo sí que van poder fer, però no com a Setmana Santa, la gran Setmana Santa de Gandia. Així és. Que espere que m'estrenen enguany. Que puga ser. Jo crec que sí que podrà ser. Jo també una llança a favor de Clara, perquè quan se va fer el nomenament o se va fer la petició, sabien que no anàvem a desfilar aquest any per el tema de la pandèmia i ella no s'ho va pensar dues vegades i va acceptar. Va acceptar. A veure si ara sí, en aquest 2022 és l'any. Tu eres des del 2013, crec que m'has comentat, des de la germandat? Sí. Tu eres portadora abans, veritat? Era portadora, exacte. Jo vaig entrar en la germandat i em van oferir ser portadora i, com no, portar a la Dolorosa. Tot un orgull. Tot un orgull i un honor. I des d'entonces sí que era la portadora, entre altres. I el que sí que volia dir i que volia destacar és que enguany és el primer any que totes les portadores seran dones. Primer any que totes les portadores seran dones. Sí, han fet un gran equip i la veritat és que esperem que vagi tot bé, que segur. Fantàstic, perfecte. Año Real, comentàvem, moltes activitats, és un tret identificatiu de la vostra germandat, de la Dolorosa. Entre altres particularitats, també parlem de
Divendres de Dolors, ahí también teniu una eixida desde la Colegiata y acabeu también la Colegiata, que es una proceso vostra, ¿no? Una eixida. Sí, digamos que es la proceso penitencial que tiene la Germandat. Además de la proceso, aprofitem para hacer una Eucaristía y también es produce el acte de admisión de nous germans. Y todo seguido, pues recorremos los diferentes puntos del centro histórico de la ciutat per a, pues bueno, acompanyar a la Mare de Déu en aquests set dolors. Això serà el pròxim divendres, dia 8, divendres de dolors, i ja el dijous sant arriba, podríem dir, amb permís de la resta, no? el gran dia, esa setmana que ve, dijous sant, les últimes mirades, que per cert, estarem allà en directe en Telesafor, també es podrà veure per streaming en la web telesafor.com, estigue on estigui, qui tinga ganes de veure-ho. El directe començarà més o menys a les 11, però vosaltres tot comença a les 10? A les 10. Comenteu-nos un poc com transcorrerà tot. La processó serà a les 10, és la processó que se sol dir de trasllat de la Germandat de la Dolorosa, i al voltant de les 11:30 està programat que coincidisquen Dolorosa i Acente en la plaça Major per a realitzar l'acte de les últimes mirades. És un acte amb el qual hem estat treballant durant molt de temps, portem ja diguem molts mesos amb l'esdeveniment més o menys esbosat, i ja també vam tindre l'ocasió a través també de les càmeres de Telesafor de presentar l'acte de les últimes mirades al Palau. També és fantàstic llibre, també. Un llibre que representa aquesta vessant que és un pilar fonamental de la vostra germandat, aquesta vessant social, perquè recordem que aquest llibre de les últimes mirades, també molt treballat, té un objectiu solidari, anem a recordar-ho. Sí, té dos. El primer és donar a conèixer el que significa les últimes mirades, buscar un poc la justificació d'aquest esdeveniment, un esdeveniment per al poble de Gandia, per a la ciutat de Gandia i per a la Setmana Santa en general, perquè això és sumar poquet a poquet, però no ens hem d'oblidar que formem part de la Setmana Santa de Gandia. Per tant, tot allò que fem sempre serà beneficiar la Setmana Santa. Per tant, per una banda, la promoció d'aquesta nova tradició que esperem que cal en la ciutat i que es puga perllongar al llarg del temps, i la segona banda, vam pensar els autors del llibre que d'alguna manera també podríem fer acció social amb el llibre. Aleshores, el llibre és gratuït, però tot allò que s'arreplega dels donatius aniran destinats a dues causes, la de Global Món i als pares franciscans de Palma de Gandia. I per a completar aquesta vessant social, no podem oblidar aquest concert de la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja, fantàstic, en el Teatre Serrano, el passat dia 26 de març va ser, no? Un concert solidari. Un concert també solidari que ens va servir també per a obrir la Setmana Santa, com ja ha corregut en més d'una ocasió, i en aquest cas els fons anaven destinats, com no, a Càritas i al Preventori del Real de Gandia. Jo suposo, Clara, que si no t'has estrenat en processó pel carrer com a cambrera, fer-ho i damunt, en aquest moment de les últimes mirades pel qual tant s'ha treballat, té que ser algo molt especial. La veritat és que sí que és molt especial, i ja tinc ganes que arribi l'acte i que arribi el dia i fer el tan estimat encontre que tenim preparat les últimes mirades. Recordem-te, la Germandat compteu amb el local museu, amb el qual vam fer aquella xerraeta parlant del concert, que la veritat és que són veritats tresors els que teniu allí exposats de la Germandat, relacionats des d'imatges, indumentària, de tot. Sí, jo des d'ací faig una crida al públic que no hagi pogut visitar encara Dolorosa Museu, que té l'oportunitat de conèixer una de les germandats que formen part de la Setmana Santa de Gandia amb tot el seu patrimoni i comptant com no amb la Mare de Déu que tenim allí de forma permanent en les nostres instal·lacions. I a banda d'això, pots fer un recorregut pel que és la història de la germandat i al mateix temps per el patrimoni també de la mateixa, perquè no té sentit parlar d'una cosa sense parlar de l'altra. Comentava al principi, 6 anys com a germà major de la germandat, n'hi ha un tope, són 2 anys més és que pots continuar, pots, perquè la normativa ja no permet més de 2 legislatures. Efectivament, per a seguir hauria d'esperar-me una altra legislatura i tornar-me a presentar, però ja puc dir-te que con 8, com se sol dir, basta. Així és. Bé, jo voldria, perquè estem al final d'aquesta xerradeta, recuperar un poc aquesta capçalera del que complís el 10è aniversari LSITD, los 7 dolores, per parlar un poc del treball que comporta, com s'estructura també, per a fer-nos una idea
del que es mostra esta esta capçalera. Bueno, no t'ho pots imaginar, no, la feina que porta darrere, i més quan sempre són poques les persones que estem ahí engegant aquest projecte. Hi ha un equip de comercials, com aquí que diu, no, que s'encarreguen de buscar la publicitat, que gràcies a aquest projecte o gràcies a aquesta tasca aquest projecte és viable. I després, pues sí que hi ha un comitè de redacció en el que s'esbosen les idees principals de cada un dels números i comencen a partir d'ahí treballar en els continguts. Entonces sí que és cert que tenim pues, un gran ventall de col·laboradors que li donen un plus al que és la publicació, perquè la publicació té dues parts ben distintes. La primera seria més de com a vessant social de la germandat, de caràcter informativa, sí, i evangelitzadora, no? I en la segona part ja són més col·laboracions de temes molt relacionats també amb religió, ciència, fe, diverses temàtiques, no, d'interès. I moltes... Sí, perdona, Dani, sí, volia agrair a Joan Estornell com a cap, com a germà major, i a tota la junta directiva en l'esforç que fan, que sóc conscient de l'esforç que estan fent per tal de traure la revista, bueno, llibre, al davant. Ells i els col·laboradors, també des d'ací vull agrair-los. Fantàstic. Doncs bé, bueno, així parlem en la introducció, veiem aquests conceptes, esforç, treball, constància, creativitat i dedicació que fan realitat pues, esta capçalera i, amb el vostre permís, pues, fan també que la Setmana Santa de Gandia siga el que és i la tinguem al nivell que la tenim. I continuareu treballant, suposo. És l'objectiu. O sigui, l'objectiu no són fer guerres per cada un pel seu compte. És dir, sí, som una germandat, formem part del grup de les 18 germandats i en tot allò que estigui en el nostre abast i puguem sumar en la Setmana Santa de Gandia, nosaltres es donarem per satisfets. Bueno. I d'ahir, doncs, aquesta tradició nova que esperem que cali, les sí, últimes mirades, perquè seria donar també un altre plus a la ciutat, a la Setmana Santa, com igual ho faran les altres germandats que van sí, traient també actes, perquè cada dia es veu més activa la Setmana Santa de Gandia i a poc van aportant més iniciatives. Així és, i nosaltres encantats. I mentre es deixen, allà estarem tot l'equip de Telesafor per a contar-ho. No podem estar en tot, però bueno, a poc anirem ampliant. I no oblidem, Su Majestat el rei Felipe VI, hermano mayor honorífico de la Real Ilustre Hermandad Nuestra Señora de los Dolores de Gandia. Joan, Clara, moltíssimes gràcies. Enhorabona per la tasca. I el pròxim dijous, la setmana que ve, dijous sant, ens veiem en aquestes últimes mirades. Moltes gràcies i sobretot per el recolzament que esteu fent des de Telesafor a la Setmana Santa de Gandia. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, fins la pròxima. Posem nosaltres el punt i seguit, perquè ja sabem que seguim l'ordre en el qual processonen les germandats en aquest sant soterrament de divendres sant. Així és que, darrere de la Dolorosa, arriba el davallament. Seguim amb la Setmana Santa. El seu toroanda és el seu conjunt escultòric, és el de major altura, 5,30 d'alçada. Ja s'ho fan per a no tropeçar en cap dels cables que travessen els carrers per a on va la processó. En este cas parlem de la germandat del davallament, del descendimiento. Això es porta fins a prop d'ací, al grau de Gandia. En representació d'esta germandat, per a completar la Setmana Santa de Gandia en este programa d'avui, el seu germà major, evidentment, José Salvador. José, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos, José Santiago, en este cas, millor. Ens acompanya també com a secretari Javier Sandra. Javier, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, la primera pregunta, José, Javier, és el que solen fer. 2021, jo no sé si en el 2021, Dèneu, perdó, vareu poder arribar a processonar? No, en el Dèneu nosaltres vam fer el Via Crucis i el dijous ja va ser com a mínim la punxa. Clar. Ja es va suspendre completament tota la Setmana Santa. O sigui que suposa que ganes, no?, de que ja per fi pugueu ser en este 2022 amb certa normalitat, no? Sí, sí, per supost. Tenim moltes ganes perquè portem pràcticament 2 anys inactius i bueno, la madrina, tant la madrina com els cofrades estem en ganes ja de poder. Així és. Bueno, digueu vosaltres el nom de la vostra cambrera perquè per almenys estigui el nom present així amb nosaltres. Isabel Meritxabel. I no he pogut vindre perquè està treballant, entonces... Perfecte. Hi ha que excusar la seva no presència. Pues una besadeta per a Isabel des d'ací.
Anem amb particularitats. Això és en quant a processons. Hem de començar per el diumenge de Rams, que teniu vosaltres una processó de palmes. Comenteu-nos, crec que és a migdia, no? Sí, a migdia, des de la plaça d'Orient. Allí muntem el carafal i es fa el repartiment de palmes a tots els cofrades, es fa la benedicció i fem la processó per les dues parts del grau. I entrem dins l'església i allí ja es fa la missa del diumenge de Rams, que la particularitat que tenim és que en acabar fem l'admissió, fem l'entrega d'insígnies a les cofrades nous. En teoria són cofrades, ja són tan admesos dins de la germandat a partir d'aquest moment, encara que uno pot apuntar-se qualsevol dia de l'any. Es fa oficial, però uno es fa oficial aquest dia, però uno és cofrades, el mateix moment que s'apunta, mos dones datos i es clava ja en la base, el secretari ja ho clava en la base de datos i es cofrades de ple dret de la germandat del treballament. Bueno, ara que has fet aquest comentari, jo no sé, bueno, en el teu cas, José, en la germandat, des de... Molt de temps, molts anys. Des del 67 que estem apuntats. Ja fa uns quants anys. Ja portem alguns anys. Hem passat per tots els càrrecs. Hem passat per cofrade de base, que és lo normal. Després vaig estar de vocal en la junta directiva. Després vaig estar 12 anys de vicegermà major. I ara porto 8 anys, cara 12, de germà major. La idea és seguir? No, la idea seria ja acabar este tercer mandat. Donar el relleu. I aquí vinga ja la gent jove darrere, que és el que tenen que fer, tirar avant, perquè al final això... Els que ho tenen que tirar abans són els jovens, perquè nosaltres estem de pas i l'únic que permaneix és l'entitat. I els jovens són els que tenen que anar al relleu de nosaltres i a fer-ho bo i tirar-ho avant. Així és, el relleu generacional. Javier, jo t'he presentat com a secretari, abans tresorer. Quant de temps en la germandat? Pues jo portaré aproximadament uns 25 anys més o menys en la germandat. Per amistat, per tradició familiar? Pues jo tinc la particularitat que jo, així com Pep va entrar com a cofrade de fila, jo vaig entrar sempre seguint portador. Jo sempre he sigut, independentment dels càrrecs que ha tingut en la directiva, sempre he estat com a portador del trono anda. O sea, jo perquè som un grup d'amics que som els que portem el trono anda, entonces per amistat, em van acomboiar un dia i bueno, pues 25 anys porto ja, 24-25 anys porto ja. Ara parlarem d'aquest trono anda, perquè jo he començat al principi l'alçada 5 en 30, l'alçada. Algun mal de cap que d'altre per el tema del cablejat dels carrers? Sí, per suposat. 5 metres 30 d'alçada, 2 metres i mig d'amplària i en les barres 8 metres de llargària. És el de major volum que tenim. Sí. Nosaltres portem una canya per a poder... Portem un cofrade que porta una canya per a poder salvar els obstacles tant de cables de telèfon o de cables de la llum o alguna bandera que estiga un poc més baixador normal, perquè, si no, el pobre José Arimatea i el pobre Nicodemo el podem arrencar del cap. Degollar, no? Bueno, des d'ací jo aprofite per a fer una crida que aquelles persones que pengen les banderetes... que tinguin en compte aquest trono anda de la vostra germandat per a alçar-ho tot el que es puga. 5 metres i mig, suficient? 5 metres i mig, donem un poquet més. Un poquet més de marge, doncs ahí està, per a fer aquesta crida. Dimecres Sant, és l'altra vostra particularitat, Via Crucis, des de la parròquia de Sant Nicolau, així en el grau de Gandia. Suposo que també un moment especial. Sí, jo, per a mi, encara que està la professora del dijous, que és la tradicional, i el divendres en Gandia, per a mi és l'acte més íntim d'una persona, perquè vas al Via Crucis i és a les 11 de la nit, ahir sí que aprofita molta gent per vindre, alguns venen descalços, molta gent em fa, Pep, podem anar descalços al Via Crucis? Dic, no passa res, perquè el Via Crucis, al cap i al fi, és l'acte de penitència que nosaltres tenim establert, i si tu vas descalç, l'obligació és anar, si eres cofrade, anar en zapatilla, però jo comprenc que si la persona té promesa i vol fer el Via Crucis descalç, de fet, hi ha portadors del Cristo, perquè el dimecres taquem el Cristo de la nit, també per el que dius, Javier, és una colla d'amics, són els que el trauen tots i tots... De fet, ja porten 3 setmanes assajant i encara se'n queden un parell més perquè el Cristo sí que va al llom, al muscle, i entonces això costa més coordinar a les persones. No és el mateix anar espitjant-lo que portar-lo al muscle. Entonces el dimecres traguem el Crist de la nit. Es diu el Crist de la nit perquè soles, la veritat és que soles 6 de nit, no fa ningú altre professor llevat de Setmana Santa i soles sempre 6 de nit. I el Cristo és de José Estopiñá. I entonces mos el porten ells i eixim des de la parròquia i li peguem la volta a les dues parts del grau fent les estacions corresponents, acabant
dins de la, des de l'església. Este any tenim com a novetat de Madrid-Xina que anem a coordinar el que és en el pont i les dues passarel·les, coordinar-nos tots en el lloc central del pont per poder-li pegar la volta al Cristo, que sempre li se pega, però el Cristo li pegarà la volta i la gent estarà pràcticament damunt d'ells i la banda de música estarem tots agrupats perquè la música que portem nosaltres és pròpia, és de la Germandat. L'agrupació musical que portem és de la Germandat. Entonces estarà el vent i la percussió en una passarel·la, el que és el poble, estarem enmig i el Cristo estarà en l'altra passarel·la, que ens dona aquesta oportunitat de pegar-li la volta al Cristo i estar tots junts en el mateix lloc, perquè és molt difícil per el volumen del Cristo, per la banda i per nosaltres. Però ahir ens permetix tindre tres llocs diferenciats, però completament junts, i estarem a veure, donar-li una miqueta més de realce a la, clar, al Via Crucis, a veure de quina manera li se dona un empaque millor. Però novetats i són poques, però sempre intentes buscar un puntet d'intentar superar-te any a any. Clar, així és. Moments únics que podem viure en la Setmana Santa gràcies a Germandat com la vostra. Això Dimecres Sant, que per cert, en el projecte urbanístic que hi ha previst per a millorar tot aquest espai al voltant de la i els voltants de l'església de Sant Nicolau, jo suposo que satisfets perquè aquest escenari vostre millore. Sí, perquè això li dona més real, això passarà a ser el que és la plaça del Grau, tots els pobles tenen la seva plaça peatonal, nosaltres el problema que tenim és que la platja està darrere i tots volem passar per ahir, però bueno, això quedarà com la plaça central del Grau i ahir farem tots els actes que puguem, però això li donarem un pack especial i espero que si per l'any està tot acabat, que siga ja mil sobrejuelas. Així és. Dijous Sant, també des de la parròquia de Sant Nicolau, teniu una processó particular? Sí, el Dijous Sant fent la nostra processó per els carrers del Grau, en les dues imatges, tant en el trono com en el Cristo, i obrint la processó també sempre està la nostra banda també, la nostra banda, i després també tenim la banda música del Grau que també ens acompanya cap al final. ¿Vale? És una professió prou bonica i amb molta gent, perquè la gent té, sobretot la gent que ve de fora, la gent que ve aprofitant el Setmana Santa, el pont de Setmana Santa, està molt present en aquesta professió i és molt bonica perquè clar, la imatge del Grau, la imatge del trono anda passant per el pont del Cristo és molt bonica. Molta emoció. Després, Divendres Sant, jo no ho sabia, i mira que porto uns quants anys ja, el Divendres Sant pel matí, mentre la resta de germandats estan en el Via Crucis, vosaltres esteu fent un recorregut, podríem dir una peregrinació, un tall de cometes, un tant especial, des del Grau fins a Gandia, per la circunvalació. Comenteu-nos aquest trasllat. Bueno, és que el hàndicap que hem tingut nosaltres sempre és que al tindre el volum que té i és madera, ara en tots els pobles el que fan és per reduir el trànsit no posen la placa, posen un alteró. I l'alteró el que té és que per molt fluixet que l'agarres, perquè el tron no va arrastrar perquè és un 4x4, cada vegada que puja l'alteró i el baixa, allò es comença a somoure's tot i la persona que va baix o estàs al costat, notes com la madera va cluixint. Rugidos peligrosos. Clar, entonces, fugint de tots els alterons estos anem per la circunvalació, que és carretera nacional, i per aquest motiu demanem a la Guàrdia Civil la sol·licitud que ens acompanyen i les persones desinteressadament i donen les gràcies, venen i no toquem ningú alteró. Ells ens porten des de lo que és la universitat, que es comença la seua jurisdicció, fins a l'entrada de Gandia. Això és responsabilitat d'ells. I venen o dos cotxes i dos motos, o venen quatre motos i un cotxe, però sempre anem escoltats per ells, molt ben resguardats, perquè tu vas per la carretera, com de repent el veus, clar, el trono cara a tu i fas. És una imatge que pot... I n'hi ha, per exemple, hi ha enfront de lo que és el tu amb mi, hi ha un semàforo, o antes d'arribar, hi ha un semàforo, i el semàforo el passem tan just que per evitar problemes, mos tenim que passar a la part contrària per passar i no tindre que frenar, perquè el pas no s'angoletxe, i entonces les persones es posen a un lloc i a l'altre, tallen el trànsit i a l'entrada de Gandia ens passa exactament el mateix. Bueno, un altre moment únic de la Setmana Santa de Gandia. Hem d'anar ja de posar-te el punt final, però ja he fet un parell de vegades o tres referència a la vostra banda de música. Jo crec que també és un tret vostre per aquests instruments que formen part de la banda.
Suposo que satisfets. Fa uns anys van retomar una altra vegada el que és el tema de la banda. ¿Vale? Primer vas començar com a banda de percussió, després s'ha afegit ja band i bueno, avui en dia tenim... El que vas començar sent una banda, avui en dia és una agrupació musical, sí. Amb molt d'orgull de dir-ho. ¿Vale? Pues una cinquantena més o menys de persones. Y bueno, también son a veure, form part de la germandat, son cofrades también, y bueno, pues una part més, un braç més sí. de la germandat, sí. Així és. Fantàstic, doncs bé, José Santiago, Javier Sandra, moltíssimes gràcies per esta visita, per compartir esta prèvia de la Setmana Santa de Gandia, i ahí estarem per a contar-ho i disfrutar-ho amb tots vosaltres. Bueno, moltes, pues, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per haver-nos convidat i haver-nos atès. Un plaer, gràcies. Nosaltres posem ja el punt final des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. Gràcies per estar ahí i nosaltres continuem parlant de la Setmana Santa de Gandia. Fins al pròxim programa.